Hola, com estan? Benvinguts a Tria 33 i gràcies per triar-nos. Avui tenim tres temes molt diferents. Per exemple, el circuit de cinema català que ha començat el dia 5 de novembre. I en què consisteix? Doncs consisteix en programar pel·lícules premiades o finalistes als Premis Gaudí de les últimes temporades. Serà, per exemple, el moment de descobrir o redescobrir Born el dia 17 a Sant Cugat del Vallès o Els nens salvatges a Puigcerdà el dia 14. Yo sé que un día voy a llegar a mi casa y mi hijo no estará. Yo lo habré perdido. Pero entonces el problema no será mío. Será también vuestro. ¿Qué le pasa? I encara que sigui un cert retard, celebrem l'estrena de La Promesa, una pel·lícula de Patrice Leconte, rodada el 2013. Es basa en una novel·la de Stefan Zweig i parla d'una història molt romàntica a l'Alemanya de començaments del segle XX. I la protagonista és una actriu que sempre porta un toc de distinció. És Rebecca Hall. La recorden? Era la Vicky de Vicky Cristina Barcelona. Soy la señora Hofmeister. Al fin nos conocemos. Eres el secretario de mi marido y yo soy su esposa. Seamos honestos el uno con el otro. De acuerdo. Cuando ella la toca es una pieza extrañamente emotiva. ¿No cree? Sí. I posant-se a l'alçada de Star Wars, de la nova entrega de Star Wars, ja s'han posat a la venda les entrades per 8 períodos catalanes que s'estrena el 20 de novembre. ¿Qué coño hace aquí? Es Samaya. Se nos casa Samaya. ¿Qué se qué? Bueno, balança ahí. ¿El sábado? És la primera vegada que es fa això per una pel·lícula espanyola. Les expectatives són tan desorbitades que molt de compte, que a més de desorbitades no siguin absolutament exagerades. I no sabem per què, però tenim la intuïció de que Rosa Maria Cerdà robarà no pareixis basca totes les escenes on aparegui. Donde vamos a disfrutar de un pisco labis con boicot a productos españoles. ¿Qué leches estáis celebrando aquí? Esta gente se ha independizado y no ha avisado ni al tato. ¿Quina és la millor colla sardanista de l'any? Diumenge sabrem el veredicte a la final de Catalunya. Fora! Amunt! Fora! Amunt! Després de 8 mesos de treball intens i selecció, arriba la final de la competició anual de colles sardanistes de Catalunya en la categoria gran. Balaguer acollirà les 13 colles finalistes. La final de colles sardanistes grans a Balaguer, doncs, és com la Champions. Sempre hi ha gresca a l'últim concurs de grans. Un acte doncs, de gran impacte, de gran contingut i de molta força cultural, però també doncs, vistosa, també doncs, amb tots els aspectes i fins i tot esportiva, si se'm permet una mica desviar-me cap aquí. Final de colles sardanistes en la categoria gran. Diumenge a Balaguer, a partir de les 12 del migdia, amb la Bellpuig Cobla. Catorze anys després del seu disc de comiat, Sopa de Cabra ha presentat un nou àlbum, Cercles. Vam dir que no tornaríem sense noves cançons. I això és el que estem preparant. Noves cançons per a un disc que ha de sortir al mes de novembre. Algunes de les 10 noves composicions ja es van presentar en els 3 concerts que el grup va oferir aquest estiu. Ara ja estan totes disponibles en aquest disc, que segons el líder del grup gironí, és un àlbum obert i on cada cançó apunta en una direcció diferent. Entre altres artistes, l'enregistrament ha comptat amb la col·laboració de Joana Serrat, Xavier Esté, Valen Nieto, Santi Berrocal i Brossa Quarta. Nens, això, a mi això ja em sona, eh? Sí. Un moment, és la segona vegada que passem per aquí. No. On collons estem? Jo crec que estem entre aquí
De qui? Ei, és el Mas Sanko. Toca el Ponent Roots, també. Seguim-lo. The Slingshots ja fan camí cap al Festival de Música Negra de Lleida, amb Miles Sanko, Magala Jazz, Fang Bang i molts més. No, no ho faci, li ho suplico. Per què es vol destruir a vostè mateix? No, no hauria de fer-ho, no hauria de fer-ho. Estic desesperat. La vida no té sentit. Per què necessita que tingui sentit? La vida és desig, no sentit. Estic cansat de lluitar. Per què lluita contra vostè mateix? Oriol Broggi uneix autors com Chekhov, Espriu i Di Filippo en un espectacle de teatre dins del teatre. Text, dansa i música en directe en un espectacle contra l'oblit amb la ballarina Sol Picó, la cantant i compositora Maika Makovsky i l'actriu Míriam Iscla, al TNC. Són cinc històries entrellaçades sobre els sofriments de milers de dones a les presons de l'Estat espanyol durant la Guerra Civil, basada en una obra de Carmen Domingo, dirigida per Carme Portacelli. I a partir de les 11 donarem tot el protagonisme a Benvenuto Cellini, una òpera que incorpora tot l'imaginari de Terry Gilliam. Es podrà veure al Liceu a partir del diumenge, dia 8. This story of an artist who is struggling to create, and that's an ever fascinating subject. Certainly for Terry, it reflects his life. He and Cellini are like this. He struggles to create, and that's kind of what makes it fantastic. I també sabrem què és Integrasons, un projecte d'integració i de formació a través d'una eina tan excepcional com és la música. Cuando se trata de crear, nuestro mayor potencial es la diversidad que existe en el aula de integración. Trabajar aquí es completamente distinto, te llena mucho. Ves chicos sin ningún tipo de exigencia por el tipo de enseñanza que es, ninguna expectativa musical, y en cambio la respuesta que te dan ellos musical y personal es muy grande. Ens retrobem a partir de les 11 aquí, a Tria 33. I recordin, dissabte, sobre la 1 del migdia, un cinema 3 farcit d'estrelles. Thank you.